es basa en 4 eixos que ara us explicarem. Un primer eix que parla del municipalisme, un segon eix que parla de la transició ecològica, un tercer eix que parla de l'equitat social i territorial i un quart eix que fa referència a la internacionalització. La defensa del municipalisme és un eix nuclear del que ha de ser la nostra actuació en aquests propers 4 anys. El reconeixement de l'electe local, la defensa dels interessos municipals i el canvi al sistema de finançament com a 3 grans eixos que han de guiar la nostra actuació en aquests propers anys. En aquest eix abordem la gestió de l'aigua, abordem el tema de l'energia i, per tant, la transició energètica pròpiament dita, abordem la qualitat de l'aire, el tema dels residus, la mobilitat i la creació de l'oficina de transició energètica local. Crec que també aquest repte de l'equitat territorial i de l'equitat social han de ser un dels eixos que ha de caracteritzar l'Associació Catalana de Municipis en els propers anys, conjuntament amb el que hem comentat abans, la defensa dels interessos municipals. Com a ajuntaments, com a entitat municipalista, tenim aquests reptes i aquestes obligacions davant de les altres administracions per fer, sobretot per defensar aquesta autonomia local i aquesta representació que tenim com a Associació Catalana de Municipis per estar al servei dels nostres municipis. De quina manera podem tenir veu en el món local, en el món global, com podem des de l'àmbit local projectar també la nostra veu en l'àmbit global per poder ser allà on es prenen també aquelles decisions que després ens apliquen a les nostres ciutats. Des de l'ACM us convidem a tots a sumar-vos en aquest projecte col·lectiu que té com a horitzó una Catalunya més verda, més justa, més oberta i més municipalista.